Sota taules. Amb el Guiu I la Gina. i en Tarro. Bon dia, gent! Estem avui amb el Tarro. Avui no tenim convidats, no tenim ningú, som l'equipo... Tornem a estar al meu llit una altra vegada. Tornem a estar un altre cop aquí. Després de quants mesos? Uns quants. Uns quants. Perquè, com has dit abans, l'altre capítol amb tu, que el vam gravar aquí també, teníem un ventilador en marxa I ara i avui tenim l'estufa en marxa. Perquè fa una mica de fresqui. Podríem parlar també, que potser Bueno. fa molt soroll, però... No, feia més No, soroll el feia ventilador. més soroll el ventilador. Ah, crec que es pot posar sense que faci soroll també, eh? És veritat. Ojo, no em mouré molt per no fer molt soroll ara i seguiré parlant perquè no quedi sense so, però ara, perfecte. Molt bé, que bé que fem. Em cagaré en tot quan estigui editant això, però no passa res. Home, no. Doncs això, avui hem vingut una mica a parlar de nosaltres, parlar de quins projectes estem fent, de què està passant en les nostres vides i farem això una mica com especial Navidad, perquè sortirà en fetges, anava a dir, en dates... Perquè estem a dia 21, Exacte. ahir va ser el meu aniversari, que espero que anés superbé. Felicitats, Tarro! Ahir vaig fer Tarro, m'ho vaig 26 passar anys. tan bé la teva Ahir vaig fer festa. 26 anys, bueno, és que... Que fort, Oh my que god. fort. Soc el viejo dels tres aquí, eh? Sí. Però bueno, mira, Està bé. havia d'haver un viejo. Sí. Em va tocar a mi. Em va tocar que no passa res, per això tenim darrere la càmera. Clar, no, perquè és que aquestes arrugues no les poden treure. Que clar, tu imagina't haver-les de treure a postedició, a postproducció, Editant. aquí editant les patas de gallo. No. Per això quita. t'amaguem Nos ponemos las guapas Sí, i... No, però efectivament, això sortirà el dia 21, avui és dia 21, pels que ho esteu escoltant, veient, Esperem, no sé si- què. si ho estem fent tot a temps. Per això ho hem decidit fer com un especial Navidad en família. I això, com ha dit ell, explicar quines coses fem i conèixer-nos una mica més. I això, qui som les persones de darrere sota taules, que ja ho vam fer una mica al final de la segona temporada, però fer-ho Sobretot una em vau mica. presentar a mi també, Sí. perquè era com, ai, qui és aquesta persona que no hem vist mai? Ah, que no són dos, són tres. Som tres. Però un, Sí. un no parla gaire. Exacte. Abans d'això, volem fer un repasset del que portem de temporada. Esperem que els estigui agradant moltíssim. Estem fent... Bueno, ja ho haureu anat veient, estem fent canvis. Alguns de vosaltres ja ens heu anat escrivint i dient què us està semblant i en general està tenint superbona resposta. Estem fent molta més feina aquest any. Molta. Molta, es nota, eh? Tenim multicàmera, per lo que s'ha de muntar el doble. Cosa que avui no tindrem multicàmera perquè si el càmera el tenim aquí al davant no pot estar controlant dues càmeres. No, s'acabó. però bueno, No passa res. ja veurem què fem, si al final és com l'any passat o igual t'apanyes algo. Ja ho descobrireu. Ho sabreu vosaltres abans que nosaltres, Sí. la veritat. Sí. No. Però això, que moltes gràcies per escriure'ns, la gent que ho està fent, per animar-nos a seguir, perquè, jope, al final també ho estem fent per a vosaltres. I bueno, que s'agraeix un munt que la gent ens escrigui i ens digui que Sempre ens fa com notant molta la millora. il·lusió. Però- Algú veu un comentari de que ens envia un amic que hem vist a Insta, que no sé què, i ja l'estem passant pel grup de mira això, no sé què. Però I si és poguéssiu, a més d'escriure'ns, seria molt... Aquí aprofitant el molt moment, bé. La està molt bé benentesa. recolzar el projecte d'aquesta manera, però... Hi ha ens altres vulgueu- maneres Hi ha de altres recolzar-lo. Ens podeu convidar a una birra mensualment a través de Patreon. Uau! Què és Patreon? Això us acabarem d'explicar bé en un post que farem en Que breu. ja l'hauríeu d'haver que vist. Segurament, sí, ja l'haureu vist. On bàsicament us expliquem doncs, en què ens ajuda i per què és important per nosaltres el que, si podeu, si voleu, ens... És que em surt... Ens recolzeu. Això. Gràcies, anava a dir apoyeu, vull dir que és que no vull dir apoyeu. Recolzeu. Ens recolzeu per aquella banda, perquè al final, bueno, li dono un cop d'ull, si voleu, Patreon/sotataules. Sí, crec que sí. I això. Però bàsicament tenim uns capítols extra que fem cada setmaneta. O sigui, les setmanetes que no hi ha capítols hi ha Patreon. Bueno, El carajillo, no? Ha sortit un rotet del carajillo, sí. I doncs això, que si us ve de gust i us ho permet l'economia... Bueno, però que per aquest Tothom mateix es pot motiu també hi ha permetre- diversos sí, nivells hi ha segons el diversos que nivells. tu puguis aportar, hi ha diferents nivells i bueno, us ho podeu mirar i ja haureu vist el post, però
El resum ràpid d'això és que els missatges d'amor estan molt bé, però amb això no mengem. No, i tampoc menjarem amb el Patreon, però potser sí que Però almenys cobrirem els gastos mínims. Podem pagar la xofa que ens costa anar fins a Manresa a gravar un capítol. Exacte. Per O a exemple, Girona. O a Girona. O a Vic, maybe. Bueno, ja, sí. Cosites. Els dineros, Que clar, aquí tots som una miqueta artistes i una miqueta pobres, sí. Però Sí. bueno, aquí estem, resistiendo. Això, que us mireu al Patreon i que moltes gràcies pels missatges i per dir-nos tot això, perquè s'agraeix. No, la veritat és que fa S'agraeix molta moltíssim. il·lusió sentir que ho estem fent bé. I res, ara ja que comenci lo bo... Jo no vull començar. Tu no vols començar? Doncs mira, eres el primer de la llista, No Tarro? començaré jo, perquè ja l'últim dia em van conèixer molt, ja em vau fer preguntes Clar, et coneixen massa ara, oi? Clar, jo crec que ara començaria per algú dels altres. Jo digo, aquí el guió, clar, he posat un ordre, però jo crec que això, fas així, no passa res. No passa res, no passa Vols que res. comenci jo? Doncs que comenci el Guiu. Guiu, qui ets? Què fas a part de sota taules? Hola, doncs aquest any m'he flipat i m'he posat a 380.000 projectes que molt xulos, m'ho estic passant molt bé. En quants cobro? En quasi cap, però no passa res, M'estic prenent en filosofia. Tu propio jefe. Literal. Cosetes que estic fent. Doncs, mira, he tornat a l'esplai, que bueno, això tu també... Jo l'any passat pots vaig parlar estar una en mica. aquest esplai Sí, l'esplai és per bé, i em vaig xulíssim, una fantasia, però què ha passat? Que l'any passat va haver-hi com dramites entre... No, dramites i també que és un esplai que fa temps que va una miqueta de capa caiguda en quant a participació també d'infants, de pares i tot. Sí. I costa de mantenir la motivació també quan hi ha problemes i costa la comunicació també en l'equip o coses d'aquestes, doncs fa bastant. Lo bo és que aquest any s'ha com renovat equip i tot això i està sent un any xulíssim. O sigui, tenim un equip molt, molt guai, estem fent super de cohesió, que això m'està donant la vida, la veritat. Sí que és veritat que va marxar bastanta gent, però estem fent com perquè revisqui i doncs això. O sigui, hem fet un CI, un centre d'interès molt, molt, molt guai, que els està encantant als infants i, jope, sé que és un curro, però... Porteu els Però vostres molt fills a guai. l'esplai. Sí, si algú Educació en el li ve de lleure. gust, Sobretot, entrant al educació en món el del lleure. lleure com a infant, Jo com a... segueixo sent monitor, però no aquí. Pues sí. Si algú li ve de gust entrar al món del lleure, ens podem enviar un missatge a Esplayes per bé Ahí està. I si no us va bé perquè no sou de Sabadell, segur que a la vostra ciutat o a la ciutat vecina 100%, hi ha un esplai. I que val molt la pena. Sí. Jo crec que sí, perquè al Eduqueu final en el és... lleure. Sí. Sí. Jo no he sigut monitora, però he sigut nena i he sigut intendent. També recolzo l'educació en el lleure. Vámonos! Ahí a tope. Tant de bo he pogut ser infant, tio. És que jo vaig entrar ja directament com a Moni i m'he perdut una part molt guai. Però Sí. bueno, a part d'això, vaig començar com un projectet xulíssim, a mi m'encanta, que es diu Riu Avall, em podeu trobar també a l'Insta, que bàsicament, o sigui... Ai, no porto res teu avui, quina pena. No passa res, jo tampoc porto Hi ha res. un collaret allà, la caixeta aquesta, aquesta. Hi ha algú que hagi fet jo? Bueno, no l'has fet tu, però el vam fer junts, i és amb el bueno. teu material. Vale. Sí, També me sirve. mira, pues Sí, no l'ha fet ell, però és del rotllo, del plan. Pues sí, No bàsicament... està tan ben fet, perquè Estic l'he en fet jo. un moment així com de fer les pauses una mica amb l'art, perquè durant tota la meva vida m'havia sentit com super poc creatiu. Suposo que també per comparació amb ma germana, que és una fantasia. Zero beef amb la Marina, t'estimo, però sí. I ara, doncs això, he tornat una mica en aquest tema i m'està agradant moltíssim perquè m'està com obligant a... No se la puc posar. No m'he pogut posar el collaret. No passa res. Per això m'està obligant una mica a estones que tinc lliures, en comptes de igual posar-me una sèrie, estar amb el mòbil, el que sigui, em poso a fer collarets, arracades, porta incens, o sigui, un munt de coses i m'està encantant. I a més, a part, com que haig de fer les fotografies de producte, pues esto. I m'he muntat ja aquí, modo content creator, un plan de post i de tot, que jo estic a tope ara, ja em direu vosaltres si he seguit d'aquí quan El surti. d'aquí un mes, aviam si segueix igual. Però bueno, jo espero que sí. Però sí,
I a part d'això, he tornat a escalar, que portava 3 setmanes sense anar-hi, estic supercontent. Pensava que anava a dir 3 com setmanes. mig any. No, però bueno, portava 3 setmanes que no podia Perquè anar-hi. estava molt liat, I, estava jope, molt liat. estava Estem superliat. molt liats. Estem molt liats. Ara ho parlarem. I a part d'això, pues, m'han enxitxat a fer unes classes d'anglès a les meves cosines, que mira, l'estic fent perquè són les meves cosines. I ja està. I ja pasta. Però Diguem que fer classes d'anglès no és la teva n'he vocació. fet... Not the passion. M'agrada molt l'anglès, he fet classes d'anglès, no m'agrada fer classes d'anglès. Exactament bueno. el mateix. Dic exactament el mateix. Jo no he donat classes d'anglès, No les però facis. La pitjor tranquil. experiència de la meva vida. si no m'ho recomanen, no ho faré. Qui Bueno, segueix? què més? Qui segueix? Ja està? Segueixo jo o Sí, segueix bueno, la Gina? què més vols que faci? Ah, No no, sé. no Bueno, sé. a part d'això, fa sota moltes taules coses. i un altre projecte que explicarem Que després, l'explicarem però clar, després. jo sol no puc explicar. Doncs vinga, va, Tarro. Jo. Tu, què fas tu? Jo, masses coses, en general, però, jolín, estic fent coses que m'agraden. Estic fent aquest podcast, òbviament, com ja sabeu, i aquest any tinc bastanta més feina que l'any anterior, però també m'agrada molt fer-la, vull dir, m'ho passo molt muntant-ho, m'escolto molt més els capítols. T'obliga a escoltar-los. Segueixo estant també amb l'ordinador fent color, que últimament, doncs mira, s'ha estrenat al Festival de la Seminci, es van estrenar 2 projectes on havia estat, una pel·lícula d'uns amics meus de Valladolid, que em Sí que vas segueixen- anar allà a l'Alfombra Roja i no sé Alfombra què, no? verde. Verde. Alfombra verde. Verde. Ecologistes. No vaig anar a l'Alfombra verde del tot, però quasi, és a dir, realment Perquè et va fer vergüencita, no? em va fer vergüencita perquè jo anava amb totes les meves coses, m'estava colant a l'Alfombra verda, podria haver entrat per l'outfit que portava perquè estava molt xulo, però això Serving anava looks, com tot sempre. carregat i era com, vale, potser no és el moment i crec que tampoc és el meu espai, però hauria pogut sortir perfectament, que també és perquè no me lo creo, a vegades. Ah, amigo, això anava a dir, o sigui, perquè serà que no has currat. Sí, Exacte. serà que no he Que currat. portes I parlant encara em de- fan currar, i encara em fan currar. No, és aquest projecte. Sí. Mare meva, bueno. Coses que passen, no passa res. No trauré bif. Però sí, això, el color em segueix donant de viure d'alguna manera i Això a part està molt d'això, doncs també faig fotos, que doncs, últimament estic treballant bastant amb l'Alboroto, que els hi vaig anar a gravar una Pixel, li he estat fent fotos a l'Alboroto per al següent àlbum que traurà, o era una EP? Era una EP, em sembla. Però Musical. això, que hi haurà videoclip, hi haurà visualizer, no sé què, estem fent moltes coses i són molt xules. Que guai. A part d'això, aquest Nadal començo a vendre fotos per internet a través d'una pàgina que és Con un 6, que la porta una col·lega també. Con I- un 6, Con un rollo, con un 6 y un 4, Sí, sí. Aquí tienes, Aquí tienes tu tu retrato. Tu quadre. retrato. i pròximament l'art del Tarro. Bueno, o pròximament o ja. Sí, ja es pot comprar Vale, en aquesta plataforma moltes fotos meves, fotos molt ràndoms de la meva vida que vaig fer fa bastants anys, però que segueixo pensant que són molt xules i penjat en una paret així enorme, jo crec Queda que bastant èpic, funciona. la veritat, I per queda decorar les bastant vostres èpic. casetes I modernetes. emmarcat i tal. Bueno, hi ha altres coses Fotos així de com més paisatge, més costumbristes. costumbrismo, fotos que faig jo en mi dia a dia, la majoria analògic, perquè és el que més faig, i faig col·lecció de càmeres. Haig d'anar a revelar carret, que Jo l'altre dia se'm va també. acabar. Doncs mira, Tu aneu-hi també. Oh my junts. God. I això, a part de... que és que ja podreu trobar aquestes fotos, a més us passaré un codi de descompte segur i podreu comprar-les. Bueno, aquí, M'encanta, m'estic enamorant influencer. que està sent aquí. Pure spam. Capítol spam. Pure spam, sí. Però Pure bueno, spam. Els nostres support your sponsors local som artist. nosaltres mateixos, així que... Exacte. Si no fem nosaltres, no fa ningú. Exacte, O sigui, exacte. Si tenim un espai on la gent és capaç d'escoltar-nos i dir «Ala, doncs a veure què fa aquesta gent», doncs xulíssim, Pues no? chequeadlo. per què no fer-lo servir? Clar que sí. Clar, si xequegeu la música de l'Alboroto, també xequegeu El que fem les nosaltres. arracades que fa el Guiu i els collarets que fa el Guiu. I què fa la Gina? Què fa la... Ua, quina bona manera d'introduir-ho, És que se't dona molt bé, estar davant de gràcies. càmera. Ja, Jo què El tenim faig? reservat aquí. Eh? Diamante en bruto. Exacte. bastant polit. Jo què faig? Jo estic una mica a moda com el Guiu, bueno, he acabat els estudis, no vull seguir estudiant, de moment, com que m'ho puc permetre, em nego a ficar-me en una feina random i a esclavitzar-me, i dedico el meu slay. temps a intentar ser artista! Intentar ser artista perquè, bueno, dibuixar és my thing, és my passion, I guess,
I doncs, també m'he posat modo influencer com el Guiu i estic activant bé les meves xarxes, el meu Instagram de dibuix, també tinc un TikTok, que és bastant heavy la diferència d'engaging, de visualitzacions i de likes entre TikTok i Instagram. O sigui, una cosa que potser l'Insta té, què, 12 likes o 13, al TikTok en tinc 300. Sí, és molt heavy. Let's go. Així que, no sé, check my TikTok. Sí. M'hauré d'activar el TikTok. Jo Sí. me'l vaig fer per fer com estudi de mercat, veure què és per aquí, no el faig servir mai. Jo crec que estem en una generació aquí intermitja que alguns com jo encara és com aguanto, jo crec que sense TikTok Jo estimo ja molt vaig Instagram per És moltes que Instagram coses, és però molt TikTok, és que això dona, almenys a mi, en canvi, amb Sotataules no, amb Sotataules tenim més visualitzacions a Em Insta portem més temps, que també, a TikTok. Sí, però bueno, és que, o sigui, jo penjo el mateix vídeo a Instagram i a TikTok al mateix moment i la diferència és impressionant. Però bueno, això... Bueno, també és una mica, entenc, el veure on està el teu públic i què tal. Si és que és tota una ciència. I això penjo reels i vídeos cookies del procés de dibuix i cosites. I suposo que, o sigui, ara també estic en el moment de dibuixar molt i produir molt, produir coses que a mi m'agraden, perquè he estat molt de temps per la uni i tal, produint coses que, sin más, amb l'objectiu de tenir un portfoli xulo i començar a vendre també mi arte modo com el tarro. Però clar, encara no tinc aquesta cosa ben definida, que és el que m'estic dedicant. A part d'això també faig unes poquites de fotos, no tant com el tarro, no és not my passion, tan bèstia com el tarro, però... Sí, faig fotillos a l'Òxies. Si no coneixeu l'Òxies, Crec chequeat-los. que n'hem parlat diverses vegades, però sí. Jo torno a dir. Seguirem parlant. Sí, els hem mencionat algun cop. Vale. És que dic, nosaltres n'hem parlat mogollon, però no sé si ho havíem dit crec aquí. Hem parlat més de la Júlia que de l'Òxies, crec. Júlia, t'estimem! Júlia. Ens viu aquí al costat. Júlia! És la veïna. Això. L'Òxies, no sé què està dient. Ah, sí, grup Les de rumba fotos, catalana, sí. molt xulos. Els hi faig fotos i els hi porto l'Insta. És que clar, porto el meu Insta, porto l'Insta de l'Òxies i porto l'Insta de Sotataules. Que ja ho haureu vist, que porta superbé, tots els reels els muntes tu, que si els posts, tots els dibuixets... Em passo més hores editant que Està dibuixant. més content creator que artista. Sí, però bueno, és que avui en dia, mira, és el que parlàvem amb Alboroto l'altre dia, que... Tu te guisses, tu te lo comes. Exacte. I també faig algunes fotilles així per eventos del poble, ara un grup de una coral de Castellà també m'ha dit que els hi facin unes fotos. Bueno, així també com a side job, també vaig fent algunes coses de fotillos amunt i avall. Miqueta Hannah Montana, ella. Sí, best of both worlds. Però és que realment el que més dedico el meu temps és de xarxes, de tot el que... totes les xarxes havides i por haver, de tots els Fantasia. perfils. És que a lot of things, A lot of things. Es que, sí. ¿Para qué luego diga mi madre que me estoy rascando el coño? Sí, no. Mama, te quiero, que és que sé que m'escoltarà això i llavors em dirà alguna cosa. Se'ls escolta a tots? Se'ls escolta És tots, així? se'ls escolta tots. Un saludo. L'altre dia em va vindre l'Ariana, la seva parella, i em diu: et vaig escoltar ahir, perquè em va dir ma mare. O sigui, es veu que li havia dit ma mare això de... És que no he escoltat Sotataules aquesta setmana. I se'l van posar i el van escoltar. Que mones. Que monies. Molt bé, moltes gràcies. I també... No m'he mirat ni el cabell, que ara el tinc llarg i a saber... Ara et pots despentinar, és que Tarro. Ara pot ser que estigui El tarro, despentinat. ara el tinc llarg, literalment té un centímetre i mig de Literal, cabell. me'l llarg. rapava cada 2 setmanes, així que ara no sé què porto, potser 3, Estàs bé. 4, un mes. Estàs bé. Sí, està bé. Però això que a veure Podria ser si pitjor. creix més i a veure què passa. Te'l deixaràs llarg, ja? Jo vull saber què passa. Sí. Estic aguantant, jo vull saber què Modo passa. experimento. Molt bé. a veure Molt què. experimento. M'encanta clar que perquè sí. ens estem deixant llarg alhora. Perfecte, però tu el tens ja més llarg que jo. Bueno, sí, jo me l'he No, tallat. No Sí, sé. Tarro, sí, el tinc més llarg. Jo també me l'estic deixant llarg, però es porto una mica d'avantatge, No l'atraparem pas. No, I tampoc no, crec que rapi mai. Ja ho he fet. per Però ara tant, no es tornarà a rapar. No, ara no. Ara es tornarà a fer això que... Sí, ho hauria de fer. Ja. I a part d'això, Digues-me. que hem estat parlant d'una cosa Ah, sí. que no podia dir fins que la diguéssim junts. Clar, el Guiu i jo estem ficats, estem casats. Jo crec que Ens estem a punt de casats. casar. Estem a punt de casar-nos. Jo no Sí quiero. com són capaços de passar tantes hores junts. Jo tampoc. I suportar-se encara. T'ho juro, tio. Hi ha dies, també et dic, que arribo a casa cansat. De mi. Home,
de tot i a Sobretot de mi. vegades de tu. Però en tot l'amor del món, o sigui, t'estimo moltíssim, però quan passes tantes hores, o sigui, és que et veig pràcticament cada dia, diverses hores. No, ja, jo també tu, saps? Però la teva cara hi ha un moment que dic, joder, tio, sempre la matxa cara. Tan guapo no és, pa que no me canse. I jo Cap tranquil·lida en dels mi dos. casa. La Gina tranquil·leta a casa seva que va dir, no, jo això no em ve de gust. Jo em poso, Vale, jo, però- Jo tinc jo em poso prou a pintar. merdes. Doncs el Guiu i jo volem canviar una miqueta a Sabadell, no? Sí, estem molt fins als nassos de que a Sabadell hi hagi una oferta cultural De merda. pèssima, que estigui, sobretot, o sigui, la poca que hi ha està molt centrada en la nit i a l'estiu. En festes De que- majors, festes també, coses majors i d'aquestes tal, que molt ben hi ha organitzat, moments però- en els que sí que es fan coses xules, però així de dia a dia, bueno, un xurro. Llavors, volem muntar un espai creatiu per aquí a Sabadell, que ja té nom. Es Creatiu i cultural. Sí, es dirà La Mandarina. I, bueno, portem ja uns mesos i el que nos queda preparant-nos per això, fent un munt de feina. Ara hem començat a fer, doncs això, o sigui, a formar-nos, perquè és com un, vale, volem fer això, quina fantasia, però no tenim ni idea. Pero bueno, no sabemos del IVA o qué. És que el aquesta puto tarda IVA, tenim una formació sobre l'IVA. Sobre l'IVA. És que l'IVA... Horrible. Que, qui ho diria que et fa falta una classe sencera per entendre l'IVA, saps? Una classe de 3 hores. Sí. Que I jo bueno, ja he tingut moments a la meva vida, de, vale, vaig mirar-me un vídeo de YouTube de 30 minuts que parla sobre l'IVA. Pues, És com quina fricada, molts però vídeos que de necessari. YouTube ens haurem de veure. Però sí, estem això treballant... Ara podem dir el nom amb el de la cooperatiu? Sí, no? Sí, no? Clar Jo que dic que sí. sí. Que ens han agafat per una formació, un itinerari... Un itinerari. Estem Així, de en llarga una durada. incubadora d'empresa, diguem-ne. No li volen dir empresa. No li volen dir empresa perquè... Economia social i solidària, projectes xulos, Projecte no xulo, sé què. projecte xulo. Però, Empresa però not sí. the name. No, i superguai, ens estan tractant superbé, ens estan ensenyant moltíssim i tenim moltes ganes. La Gina no està en el projecte, no perquè no la vulguem. Jo no l'estic construint, o sigui, jo no estic en el procés de construcció de tot això perquè no m'hi veig, o sigui, jo no vull anar a fer classes d'IVA, not my thing. Però això no Tranquil·la, vol dir Jo tampoc, que... Però bueno, o sigui, Però jo bueno, estic que jo no vull disposat, muntar, jo jo no estic vull disposat, muntar empreses, o com li vulgueu dir, però no vol dir que no m'hi veieu per allà quan ja estigui tot en marxa. Vull dir, jo estaré allà, vamos, formaré part de la plantilla. Segur, és que te queremos. Gràcies. I ara, clar, quan ho escoltin, quedarà cada cop menys perquè comencem a fer cosetes, o sigui, Cosetes sense local, però volem organitzar Clar. coses ja com a la Mandarina per començar aquí a Escalfar escalfar motors i agafar també nosaltres la pràctica i que ens d'organitzar conegueu i que aquestes veiem coses. pues, una mica què estem fent, Sí. però això, si voleu tindre'ns un ull a sobre, la Mandarina Espai a Instagram, ara mateix no hi ha res. Ara mateix Però l'Instagram ja ni està foto creat. de Llavors, perfil. no sé si hi haurà... Quan surti no sé si hi haurà alguna cosa, però si no, no trigarà gaire. Tingueu aquest Instagram en compte I- perquè per allà sí. sortiran les coses. Sí, però bueno, la idea és això, com començar en altres espais de la ciutat que estan infrautilitzats també i això, pues, muntar des de tallers, esdeveniments així xulos, més així com de dia. Mercadillo, uns concertets tontorrons amb un vermut, una exposició d'art, de Un concert de foto, Lòxies. un concert de Lòxies, Per qui exemple, sabe. cosetes així com més de que puguis dir, mira, un dimecres, un dijous per la tarda, no tinc ni idea de què fer, vull anar a fer alguna cosa amb els meus amics, amb la meva date, amb els meus pares, jo què sé, És com, es ve de mira, gust. fan una projecció de curts a tal lloc i val 3 euros l'entrada, som-hi! Doncs això, aquest és el munt. Pues aquest és el mood i creiem que serà xulíssim. Que, de fet, jo ho deixo per aquí, estem fent com una mica de cribatge, intentant entendre què és el que també voleu vosaltres, perquè nosaltres tenim moltes idees, però Però clar, necessitem saber què li cal a Sabadell. Exacte. Què Llavors- cal a aquesta ciutat. podem deixar a la descripció una enquesta, Sí. un Google Clar, Forms, perquè qui vulgui tanto. l'ompli. No cal que sigui de Sabadell per omplir-lo, ens interessa tothom, però això, que... Currando. Aquí estem, currando, tio. Sí, sí. Ho hem explicat tot, M'ha explicat Ho hem tot, és molt Sí. fort, és molt fort. No ens deixem res. I, Bueno, bueno, no sé si volem mencionar
la reunió que hem tingut aquest matí. Anda! O ho deixem per més endavant, perquè encara està en molt fase inicial. Jo crec que ja ho explicarem, no? Però bueno, Bueno, que sapigueu que s'està coent un altre projecte Sí. en el que Sotataules aquest fa sí, més coses. en el que aquest sí que hi soc jo. Sí. Sí. Sotataules fa més coses. Sotataules s'expandeix, surt de l'univers podcast i, bueno... però bueno, seguim en el món audiovisual. S'endins en el documental. Lo ha Com? dicho, Lo ha lo ha dit. dicho. Bueno, sí, estem col·laborant amb Actuavalles, que és una... Des de fa bastant temps, sí, ja. Sí. Tenim super bon rotllo, ens està encantant fer aquestes coses amb ells i ens estan proposant un munt de coses I xulíssimes. ja ho anireu veient. Sí, ja anireu veient, això ja... Sí. Ja sortirà, ja Però sortirà. bueno, que fem coses, Que fem coses, que fem mogollons. Hacen cosas. Los catalanes hacen cosas. Moixes. Los sabadellencs hacen Massa. cosas. Com es diu castellà? Los castellarencs també. Castellarencs. Castellarencs. Ok. Castellarenc, castellarenca, castellarenqui. Ok. Castellarencs. Castellarenc, que bonic. Això és nova. Que veus el que deies de que l'Aldesto Sabadell és una merda, no sé què, o sigui, tota la proposta cultural, bla, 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 bueno, com a castellarenca, pues que la proposta de castellà també és una mica xusta, per no dir molt, perquè hi ha poques coses. I si a sobre Sabadell tampoc hi ha res... Hem d'anar Clar, més és que ja lluny. t'has d'anar clar, a Barcelona. O sigui, és que jo no vull anar a Barcelona perquè vaig agafar un bus i un tren, si puc agafar només un bus per baixar a Sabadell i fer coses culturals xules, I es pot quedar a Pues- dormir a casa de qualsevol de nosaltres Claro. dos. Vull dir, serà per llocs on dormir. si serà Home. per llocs on dormir. Clar que sí, clar que sí. No, és que passa molt, que a Barcelona es mouen coses xulíssimes i quina fantasia que segueixin movent i tal, però, ostres, que estigui tot centrat allà. Sí. I a part, o sigui, que una cosa és em fa pal baixar i no sé què, i l'altra és, com deies tu, que la majoria de propostes són de nit. Que llavors món torna nocturn. tu. Clar, torna tu a Castellar del Vallès a les 2 de la matinada. Com ho fas? Doncs hi ha un bus nocturn, però que fa poc van canviar els horaris i no sé què, i ara fa una volta, bueno, que triga el doble, passa cada una hora, si el perds ja, bueno, t'has d'esperar el primer tren, bueno, Està no, guais, no. Quin horror, quin Sí, horror. és Jo horrible. evito sortir de nit a Barcelona i tornar de nit perquè és que és terrible. És terrible inclús per anar a Sabadell. Sí. Perds un bus i un dia em vaig quedar tirat a Barcelona que m'estava cagant. No! Estava cagant moltíssim. No. I el bus va passar de llarg. Al final vaig pujar en un bus que anava cap a Terrassa Sí, és que... i Vale. vaig pujar en aquell bus perquè a més hi havia gent random que estaven allà com de festa. Sí, i el com, bus, la "Vinga, màgia va, del bus nocturn. Vinga, va, sí. Però què vas fer fins a Pues Terrassa? vaig parar a la Universitat Autònoma i vaig demanar-me un taxi. Jo, No aguantava més. jo un cop amb els meus... La caca Sí, o la son? La caca. les dues coses. I un cop amb els meus col·legues vam acabar pillant un Uber Barcelona-Castellà perquè ens va deixar el bus tirats. I us vau quedar pobres. Bueno, entre Bueno, ho vam quatre... pagar entre tots, però sí, però bueno. Però és que era això, morir més o menys una de les col·legues que venia amb nosaltres, entrava a treballar superdora al matí a Castellà i era un... És que si m'espero al primer tren, el risc de que arribi tard, bastant tard Ja a la no, feina... ja no poder dormir. Arribar tard Arribar tard a la feina feina és molt empalme. elevat i vam dir, no, Uber. Esteu veient aquí aparèixer la gent que ho esteu veient? El anís, el de la intro. L'anís. És el de la intro. Sí, és un gatet És moníssim. el gato de la intro que surt la seva cua. Hola, Mishu. Bebito. Mira, s'asseurà aquí? Sí, Seu, seu. surt No de quadro. sé, no sí, surt de quadro. Seguim parlant de nosaltres, però no seguim parlant dels nostres projectes i ens fem spam i no sé què, no sé quantos. Ara arriba el moment de preguntes ràndoms. Ja està. Que, bueno, amb la cosa aquesta que hem dit de conèixer-nos una mica més, que la gent sàpiga què fem, qui som, quins interessos tenim i no sé què. vam Clar, fins ara ha sigut molt spam de 34 Instagrams diferents, Sí. amb projectes artístics diferents. Que bueno, si us ve de gust, mira... ve de gust. Comença... Però bueno, que anem a fer aquí una miqueta de jueguecitos, que és Nadal. I això, i preguntes i coses perquè la gent ens conegui més i algunes d'aquestes preguntes que tenim per aquí preparades ens les han deixat per Instagram i bueno, Els nostres superfollowers. Hombre, thank you so much. Altres Ens les hem encanta. buscat per Sí. tenir així xitxa. La primera pregunta és quin és el vostre imperi romà? Context, per la gent que no entén el meme. Vale? Sí. Primer, els memes aquests de l'imperi romà és perquè algú va dir que els que homes Sí. pensen molt més del que sembla en l'imperi romà i llavors a TikTok es va començar a generar com un bucle de gent preguntant-li a homes, germans, pares, fills, bueno, Parelles, nòvios, sí. whatever, com de sovint pensen en l'imperi romà i sorprenentment Hi havia molts que pensaven molt. la majoria deien
2-3 cops per setmana, o cada dia, o cada 2 setmanes. En plan, jo no penso en l'imperi romà, saps? En plan, buah... no me'n recordo que existeix. Exacte. I llavors, a partir d'aquí s'ha generat el meme de el meu imperi romà és tal cosa. És a dir, coses en les que hi penses molt sovint i que no pots deixar de donar-hi voltes i tal i qual. Per El tant, meu imperi romà és la mandarina ara mateix. Saps que tenia apuntat al Estàs pensant en això? Perquè és que literal cada puto dia de la meva vida em desperto i és com ai, això de la mandarina, ai, això altre. Vaig a un Veig lloc, això a em fixo en l'Insta. això i dic, vale, mandarina. Veig això a l'Insta i ho poso en la carpeta de carpeta guardados que tenim compartida. conjunta. Reunions, deures que ens posen. És que tot el dia. tot el M'havia dia. apuntat per si me n'oblidava, però bueno, això. La mandarina, processos creatius o, en su defecto, el menjar. M'agrada molt menjar, m'agrada molt cuinar. I love it. I aquest és el teu imperi romà, eh? Sí, la mandarina i el menjar. I no tens un imperi romà que no sigui feina? És que... El menjar no és feina. menjar No, però tu només has dit la mandarina. Ja. És que saps què passa? Que és com el punt aquest estranyo de projecte, fantasia, que m'agradaria fer, no sé què... Clar, i vull dir, serà feina. el nostre imperi romà, allò, saps? Vull dir... Jo és que tinc molt clar quin és el meu imperi romà. I és una fricada, però que vamos... Amb ganes. Però amb Digues-la, moltes digues-la, ganes. digues-la. És molt específic. Vinga. És tota la història de los merodeadores, Oh! que és un sector molt Que específic guai. del món de Harry Potter. Vale. Si algú està tan flipat amb Harry Sí, és el Potter seu com la imperi Gina, romàntic. sisplau, Sí, digueu-nos-ho. Harry Potter, We Love Harry Potter, però en concret l'època de los merodeadores, que tot això sorgeix gràcies a l'univers de fanfics. O sigui, Vale. no és ni Ni oficial. canon Oficial, ni sí. oficial, és... I bueno, tot el dia TikToks, m'he llegit el fanfic, estic pendent d'altres fanfics, penso en els personatges, rotllo, em vesteixo d'una manera i penso, buah, això és molt com tal personatge. Per sort tinc una persona, dues, però sobretot una persona a la meva vida que també està així de boja amb aquest tema, i llavors pues, ho descarrego per Bueno. allà. Però el meu imperi Sembla menys romà- de Lulu si hi ha algú que també ho està en el Exacte. mateix punt que tu. Si hi ha El dos de meu, Lulos, el meu és imperi menys de romà Lulu. són, pues eso, los merodeadores, Sirius Black i Remus Lupin, sobretot. Ja està, no tinc res més a dir. I sabeu de què parlo? Ho sento molt per vosaltres, perquè esteu igual de bojos que jo. O contacteu-la. I en parlem. Clar, Claro. podeu fer un grup de apoyo, De, saps? de, Així, de gent loca. Si no sabeu de què parlo, no us fa falta saber de què parlo. Anyways, següent pregunta. Ai, meu. Quina és la peli que heu vist més vegades? Tinc vàries. Go ahead. Harry Potter and the Goblet of Fire. Vale. T'anava a dir. Sí. Same, vols dir? No, bueno, crec que la tercera l'he vist més. Sí, vale. jo més o menys, però crec que la quarta és la que més. Després tinc El Club de la Lucha i Scott Pilgrim contra el Mundo. Yes! Que ara ha sortit la sèrie! T'ha flipat o què? Encara no l'he acabat. Uf, no, però ja només el primer capítol, Buah, increïble. que jo estava ratllant-me. Increïble. Jo m'estava ratllant, T'estava ratllant, M'estava ratllant, dic, no, serà igual. Espera, jo només he vist 2, de moment, així que... No, jo també només Vale. he vist 3, crec. Molt bona. El primer capítol és com declaració d'intencions ja de... És la mateixa guai. història que la peli, Però de sobte... Xaca! I sospito que deu ser més similar als còmics, no ho sé. Bueno, pot ser que hi hagi Quan me'ls coses, llegeixi ja t'ho diré. Aquestes són les meves pel·lis. Molt bé. Jo, a veure, diria també això, alguna de Harry Potter, però jo recordo una època de la meva vida, quan érem petits, amb els meus germans, que anàvem de vacances a Sant Sebastián, que ens hi deixaven una casa, un piset, i en aquell pis només hi havia una pel·lícula, Buah! en vídeo, en VHS, I la ojo. miràveu en puto bucle, I la miràvem cada dia després de dinar, Uau. i era Regreso al Futuro, la tercera! Buah! La tercera! Ni la primera, ni la segona, ni No, la no, tercera. la tercera. I aquella època la vam veure tantes vegades que jo crec que és una de les que més he vist. Uau. Llavors, això, bona anècdota. Jo Què vaig passa? veure la pregunta i és que us haig de confessar que No us diria que cap. Cap. No sé ni si he tornat a veure alguna pel·li. Rotllo, És per que... lògica entenc que sí, i aquí, Expulsat del mama, podcast. si ho escoltes, digue'm si de peque havia revist alguna pel·li, perquè seguríssim, perquè Segur teníem que VHS i tot el que contesto. Però
així conscientment de jo dir m'ha encantat aquesta pel·li, me la vaig a tornar a veure. No, el que sí que fa poc vaig fer una cosa que la gent fa de normal, que és reveure'm una sèrie, The Office. I ja sé The que Office. Clar, me la The vaig Office reveure com de principi a final, Me l'he revist tantes vegades des del Covid, que és quan la vaig veure first time, en plan, l'he revist potser 5 vegades. Però no pots reveure The Office 5 vegades. Com que Són- no? Però vull Clar que dir, sí. són moltes hores de veure The Office. Què? Però sencera, Jo me o l'he a vist, partir de... ara, No sé jo me l'he com. vist ara per primer cop seguida, o sigui, he vist capítols sueltos, i que és que... O sigui, jo me l'he vist 2 vegades i ara estic començant la tercera, perquè vaig dir, mira, no sé què posar-me. No, 5 Em torno a posar The potser m'he flipat Office. amb 5, però 3 vegades potser l'he vist. Uau. Sí, però vull dir, És que és jo m'he molt, vist tot molt, The molt Office en llarga. un mes. Què? Bueno, la Gina tots sabem que està en un altre nivell. Però No, que però els perquè poses com a podcast. Sí, però jo que si estic dibuixant, doncs tinc un capítol de The Office, estic fent no sé què, saps? En plan... Ma germana fa el mateix amb les sèries Jo no puc, i a les pel·lis, i em diu, sí, jo aquesta me l'he vist. I li dic, i de què anava? Ah, no ho sé. Ah, no ho sé, perquè l'estava veient quan estava dibuixant, quan estava fent no sé què, no sé quantos, i dius, és que tia, no se la mira. jo si arribo al punt en què m'estic adonant de que no estic pendent de la peli, la paro. Però jo, per exemple, per treballar em poso música, però jo sé de molta gent que treballa amb producte audiovisual, com que hi ha vídeo també. Jo no és que jo també, puc. però un The Office sí, perquè un The Office et vas enterant i no sé què, però I ja et saps una les peli, bromes, ja rotllo, t'ho imagines, no em no? posaré a Clar, veure... si el reveu, sí. Clar, però és molt diferent posar-te The Office mentre estàs dibuixant o qualsevol que, jo què sé, Juego de Tronos o alguna merda així, Home, que dius, clar. no, és que aquí m'estic perdent tota la història. Clar, però a mi és saps que què és em dens, passa? és dens. Igual soc jo, però... Què passa? Res, seguiu. Vale. A mi em passa que les sèries i les pel·lis i tot això me les haig de mirar. Del plan, jo The Office, que dius, és una sèrie així chill, que realment no és important molts dels detalls, o me la miro així, o no sé què passa. O igual no és que no sàpiga què passa, però sento que em perdo detalls. I llavors em ratllo de, què ha passat, no sé què. I ara sí que si me la rebec, pues la puc tindre a fondo i ja està. Però, Clar, bueno. oh my god. Jo Bueno. depèn de la sèrie, depèn de la pel·li. Next topic. Next Vols dir-lo topic. tu? Quin és el teu dia perfecte? Què passaria en aquest dia? Sí. És això la pregunta. Què passaria en un dia perfecte? Mira, N'has tingut d'aquests? sí, jo tinc molt clar com és el meu dia perfecte i m'alegra molt poder dir que Perfect day. últimament Tots són L'estàs perfects. tenint. el meu dia a dia s'assimila al que és el meu dia perfecte, Que guai. que és dibuixar, Mhm. jugar a la Switch, llegir, veure els meus amics i menjar coses riques. Ja està. És que, sí. Bona vida, bona Evidentment, vida. no treballar. Bueno, Bueno, si dibuixar és Sí. una feina, doncs mira. Que evidentment en els meus dies dedico hores a la feina, Claro. però m'ho faig muntar per tenir temps per mi i fer les coses que a mi m'agraden. Aquest és el meu dia perfecte. Que guai, que Perfect guai. day. Va, jo diria que seria com... Fer alguna artístic em senta molt bé, però jo no ho faig sempre, però m'agrada molt. O, en su defecto, estar en contacte amb la natura, barra fer alguna d'esport o alguna així. Veure'm amb els meus amics també és bastant top i 100% menjar. En plan, cuinar-me d'aquells dies que m'estic hores a la cuina. Tu. Que Sí. estàs cuinant i saps que menjaràs bé. I estàs en plan, sí, joder, Buah, estarà me lo que te merezco. cagas. Que jo I tu sí. menges i està igual de bo que t'ho esperaves i és com... Sí. Els dies que tinc el temps per estar... Avui estaré una hora cuinant. I ja és com, ja m'organitzo perquè sí, serà una hora cuinant perquè ho faig amb la calma, no sé què. Altres vegades, com avui, que cuinàvem una miqueta amb més pressa, és com, vinga, va, 20 minuts, poso l'olla a bullir, no sé què. Tot i així queda molt bo. Tot i així Sí. que molt bo. Ens hem menjat un arròs amb llenties i tikka masala. Boníssim. Damn. La tikka masala amb verduriques allà extras, perquè ja n'hi ha, però... Home, diverses no, clar. verduriques. I... no sé, és que el meu perfect day, no hi he donat moltes voltes a la meva vida, això, Però jo sempre penso que els dies que sóc més feliç de l'any i que és com constantment un estat com de tranquil·litat perfecta és a campaments, que estic pues això, a la natura, a muntanya, desconnectado de todo. Sí, que em canso molt, també de Sí, dir. tio. Em canso que flipes, estic tot el dia caminant i, òbviament, després de 2 setmanes necessito dormir una setmana sencera, però són Hivernant, no? dies que anímicament també és com...
buah, que a gusto estic aquí, saps? Com tant de Total, bo total. aquesta utopia allunyada del món i de la societat en general. Doncs, I que t'estàs no sé quants dies, en plan, encara que siguin 2, 1 o unes hores, en plan, sense mirar el mòbil, perquè tu estàs passant tan bé que no ho necessites, és com... Oh, aquí els de les que bé que em redes, sé. els de les Ja, redes... els És que jo, de veritat, a mi moltes vegades m'absorbeix molt el mòbil i estic intentant activament trobar aquest punt mig entre doncs, poder-ne fer un ús responsable i tindre vida. Cada setmana em trobo en converses on la gent diu sí, m'encantaria anar-me'n a la muntanya i Pues bé, sí. quedar-me allà a viure no sé què. Ho Pues bé, sento, en plan de viure en comunitat a la muntanyeta. O no molt lluny, però joli, una miqueta aislado de les coses, que a vegades, jo què sé, jo no visc a Barcelona perquè també, que agobio de sobte, una ciutat tan gran i amb tantes movides per tot arreu. Sí, sí. Que a vegades el que passa molt amb aquests espais així com més rurals és el fet de que no hi ha com comunitat, no s'hi fan gaires coses, és com que podries dir, ostres, mira, ja que em pillo un pis, una casa, el que sigui, un lloguer, pues vaig por ahí, però és que moltes vegades és que et trobes Sí, sol. la Espanya vacía, la del campo, vull dir, això tot Sí. arreu. Això, els meus amics també de Valladolid, la pel·lícula aquesta va sobre pues, el rural que s'ha buidat i una noia que se'n va a viure, se'n vol tornar a viure al seu poble perquè pues, ja acaba de carrera, no sé què, i si té un vacío en su vida, se'n torna al poble a muntar-hi un cinema. I la tia es vol muntar ja un cinema al pueblecillo, que és com pues, difícil de portar, sí, perquè és un poble, hi ha molt poca gent, com viures d'això, però sí de que la necessitat aquesta de retrobar-nos també amb els nostres orígens, amb els nostres pobles, com, no sé, Castellà és una mica de poble, també. Sí. No sé en quins sentits, però... Bueno, cada cop és més gran, però almenys Ja. la vida que hi faig jo i les coses que segueixo fent jo ho segueixo vivint com a poble. Pueblo experience. I potser tampoc estic activament ficada a moltes entitats i molt d'esto, però vaig als eventos, no sé què, els meus amics sí que estan ficats, i avui es fa això, avui es fa l'altre... I jo tinc molt clar que jo de Castellà no me'n vaig. Mira-la. Era Home, demà i- que es feia l'esdeveniment aquell que havíem dit, no? Demà es fa una cosa molt xula. Després en parlem. Després en parlem. Ja no ho diré aquí perquè, com que ja haurà passat, no importa. Següent pregunta! Os lo perdéis. Dale. Quines serien les 4 emocions que tindríeu dins del cap si estiguéssiu a la pel·lícula Inside Out? Les he apuntat perquè dic, és que no me'n recordaré. I jo aquí vull dir que realment l'emoció, que no és una emoció, però bueno, que tindria més al cap, és el Bing Bong, que és l'elefant. Crec que em representa molt. Està fucking loco. Està així. Bing bong, bing bong! Crec que és el que tinc més allà. Sí, Es potser deia una Bing mica Bong. també, eh? Crec que sí. És que O potser algo sonava molt així, semblant. però era com... No, és que he buscat això i m'ha sortit també. I juraria que deia Bing Bong. Però o si no alguna cosa semblant, me corregí si hace falta. I si no, diria que alegria i tristesa / enuig, que és enfado, però molt intenso. En plan, jo sóc una persona molt intensa, llavors és com, quan estic feliç estic superfeliç i quan estic trist estic fatal en la merda i penso que em moriré, cada vegada ho gestiono millor, la veritat, però allà existe i resiste. Però bueno, crec que també és important, com el tindre una mica de tot, per poder, pues, no sé, o sigui, em recordo molt quan estic malament de Guiu, això et passa perquè ets molt intens i aquests moments també et recorden lo feliç que pots arribar a ser, perquè llavors m'emociono moltíssim per les coses i jope, que sí. Que sí. Que sí. Sí. Very nice. Jo la veritat és que no ho tinc clar. Jo tampoc, però crec Les que... bàsiques. Sí, l'alegria està allà, clarament l'alegria està allà. I la por una miqueta pel futur també, però jolín, no sé, l'alegria fa que la por faci tranquils, todo bien. Jo això no, perquè és que no em preocupa, serà el que hagi de ser. No, home, I ja, veus, clar, però... Despreocupació seria una emoció? La no emoció La és una melapela. emoció. Sí, la melapela existeix. La I també melapela. tindria Ara l'obsessió. Perquè quan m'obsessiono amb fricades, buah, haig de consumir allò a saco. Sí, soy, Gina. I ja està. Sí, soy. Sí, és la... I feel you. Next question?
Buah, Aquesta em fa gràcia, eh? jo faria la següent, Vale. per això. Si fossis un fantasma, com es diria? Com atormentaries a les persones? Hola, que bona. Jo l'he pensat, Aviam, aquesta, digues. Que bona. Jo crec que seria un fantasma molt de casa, chilling, no sé què, de jo estic per aquí i simplement com ens anem trobant, rotllo, em m'aixeco al sofà i de cop te sentes a sobre meu i ui, quin fresquito! Tu, hombre, carinyo, és que t'acabes de sobre meu, saps? O de cop, rotllo, et moc quatre coses per liar-te-la... Coses però en plan- petitones, no? Que no noti Sí. ningú, però sí ho notes. però molt de juguetón, saps? Com que m'agradaria conèixer amb la persona amb la que visqués i dir, ei, estic aquí, no et faré res, rotllo, super chilling, cuidem-nos entre els dos, t'apago l'encimera, en plan, no és l'encimera, Sí, els t'apago el fogons. foc, els T'apago la fogons. vitro si te l'has deixat Exacte. encesa. Que majo. Sí, i tu em fas així un altarcito mono amb unes velites. Perquè et quedis tranquil i no molestis. Clar que Exacte. sí. A mi me l'he m'agradaria vist, per comportar-me bé amb la persona que ja que hem de compartir tota la seva vida. Jo crec que també seria d'aquests fantasmes, però també faria el d'esto de... Pues de cop, si estàs així, de cop, pues, et tiro un llibre de l'estanteria. Tu faries saps? I la- putadetes, i la- eh? l'altre- El llibre caigut Però sol. jo crec que tiraries el llibre i obriries una pàgina en concret. Perquè, Com per deixar missatges, no? aquesta Sí, manera. sí. Sí, Sí, alguna cosa així. Et Sí. veig full deixant missatgets, en plan... I lo típic de que els animals veuen aquestes presències i tal, doncs aniria full a fer-me amiga de la mascota de la casa. del gato. Ai, sí. Quina fantasia. Però atormentaria una mica la persona, jo crec. Seria... Però també era a nivell d'arribar a fer-me col·lega d'aquella persona, no? Però que es cagui una mica i que després digués bueno, vale, Haig de fantasma a conviure casa amb meva... això. No, clar, és que també som-hi. depèn de casa de qui estiguis, vull dir... Bueno, clar, també podria... Comptant des del punt de... Entenc que és algú que no et cau malament. Bueno, no En plan, sé, si estic a casa d'un fatxa, doncs li cremo la casa. Però bueno, no, clar, em evidentment. refereixo, si et mors a casa teva i la persona que hi viu d'aquí 20 anys és gilipolles, què? I llavors atormento a full. Atormentes a full? Sí, Vale. Jo perquè no se'n sé vagi si... d'aquella casa. Claro. Jo no sé si Fins que arribi una persona xula i llavors com, Exacte. quédate... Exacte. Clar, però igual llavors la persona xula li faria por vindre en aquesta casa. A mi em faria por anar en una casa on una persona surti corrent. No sé, les cases donen vibres, donen siente i ja. Clar, vull dir, si tu veus que una persona ve a veure la casa però que és una persona maja, dius, sí. I llavors la persona no notarà les Aquí males no sé, vibres de la però- casa. Bueno, no sé, quan ens morim ja veurem si això es pot Ja, fer. sí. Jo faria llumetes ràndoms. Així Com a molt de Stranger Stranger Jo Things. diria, no, llumetes ràndoms jo em refereixo a anar jo amb un mirall i fer com... I que doni una llum en concret allà, saps? No sé, És que molt cineasta, friqui, eh? És que que molt fotògraf. il·luminar-te la casa. El fantasma que t'il·luminaria la casa. Següent pregunta. Si t'haguessis de menjar un cubell sencer d'una sola cosa, què menjar. seria? Un cubell, eh? Jo ho tinc clar. Com de gran és el cubell? Ja, que és molt gran. Com un cubell de pintura. Bueno, és tanta pintura. Bueno, doncs... Bueno, sí. Saps? Entens la... Un cubell. Sí, un molt, bon molt, cubell. molt, sí. Jo ho sé. Què? Caldo, tio. Escudella. Un cubell d'escudella. Un cubell d'escudella. Amb carn, saps com rotllo caldo de Nadal una mica? Buah, sí. A mi tiraria de cap. Una piscina em menjaria jo d'escudella. Uau. Estava tant... Jo... Bueno, és que clar, acabaria fins a los topes i moriria, em donaria una digestió que flipes. Però... Si hagués de triar alguna cosa, segurament tiraria per la truita de patates de la meva mare. Està... Un Mira, cubell de truita de patates. Quina una forma sobre de l'altra. Plom, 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 totes les plom, truites plom. apilades. O Veu tallades veure- a daus, saps com les típiques piscines d'espuma que la gent fa... M'esteu entenent? Sí, el típic dels sàltings i tal, doncs la truita així Sàltings. tallada a trossos com si fos un cubell d'aquests d'espuma. Claro, però en comptes de rebotar faré... Veu veure... Una persona em va sortir una vegada que pel seu cumple, en comptes de fer-se un pastís, es va fer com un pastís de patates. Ah, no, a mi em van fer una Així truita com de amb, patates. de amb patates. diferents tipus de patates, rotllo com patates al Uau, forn, jo i vull llavors això. com un mashed potatoes, i llavors unes patates no sé què. És que la patata... I bueno, Jo vull això, tio, la patata és un dels millors aliments. i avui m'ha sortit un grup d'amics que feien patatades. Rotllo, un cop a l'any feien el evento de l'any, que era la patatada, i cadascú portava un plat cuinat amb patates, Ho implementaré. i llavors
fem-lo, sisplau. Fem-lo. En plan, oh. Patatada de sota taules. I llavors, en plan, feien votacions i guanyava un premi i no sé què, i en plan, com que era Sí, el evento del año. I bueno, Faré. és que m'ha semblat una fantasia. Què més? El Tarro, que no ha dit què menjaria. Ah, sí? Uf, no sé, jo, com que no us acabareu al cubell, menjaré el que sobri del teu caldo i em menjaré el que sobri de les teves truites de patata de la teva mare. L'has provat, tu, eh? Sí, l'he provat. Està molt bona. Està molt bona. No és la més bona que he provat, però està molt bona. What the fuck? Quiu, bueno, hi ha moltes truites de patata. Tothom fa truita de patata, Sí. te n'adones, oi? Mama, no tornarà a entrar el Tarro a Està casa. molt bona, que he dit que està molt bona, eh? Sisplau, José, Uau. no em facis fora. Aquí hi ha una pregunta que em fa bastanta gràcia i que jo tinc la resposta molt clara, però per un motiu. Que si li poguessis posar un nom al teu cervell, quin nom li posaries? I Hòstia. jo li posaria Pau. Pau, Pau. Per què? però de paz. Bueno, de Pau, com qualsevol xaval que es diu Pau. Serà que no hi ha paus a la vida. Però tot això perquè un cop amb les meves amigues no sé què estàvem parlant i va sortir el tema de necessito pau mental. I a partir d'aquí, fent la broma no sé què, una de les meves amigues va dir és que el meu pau mental ara mateix està fatal, saps? I vam com fer com un esquema d'una personeta dins d'un cervell com que l'estaven acribillant a problemes, com si dins del meu cap hi hagués una persona Pobre que es diu Com el Pau, capítol que aquell té de Bob problemes. Esponja, que estan així... No he vist Bob Esponja. Jo és que me'n recordo... O sigui, és d'un moment en el que hi ha 1000 Bob Esponjas al cap del Bob Esponja, com que de cop ha passat alguna cosa i estan rotllo traient papers i no sé què, i s'està cremant tot, i és com... Sí, doncs una cosa així, Vale. cosa així, però es diria Pau. Es diu Pau. Sí, Sou col·legues? Pau mental, a vegades. Vale. No, en general sí. Vale. No, és un pal col·lega. Sí. Tarro? He estat tan ocupat escoltant això que no he pensat en el nom del meu cervell, No has però... paunçat? Perdó. La No cara ho de sé. No ho he entès. Pau, pensat, Ah, pensat. No ho sé, passa palabra. passa palabra. Vale, fem... No, però- Tarro? Ai, tarruquiu? Bueno, jo no sé com li diria, en veritat. És complicada, Però és que és complicada, que la Gina ja l'havia pensat, saps? Clar, perquè l'he llegit i he dit, buah, jo ho tinc claríssim, però perquè tinc la conya aquesta amb les meves amigues. No sé, el meu segur que tindria com un nom raro, en plan... Sí, O molt raro o molt senzill. Lluís. No, nom de persona no binària, òbvio. Llavors, normal no és. Perquè si una cosa fan les persones no binàries i trans és posar-se noms Xulíssims. trambòlics. O Xulíssims, super també. soso. També. No sé com es diria, no sé com es diria. Igual es pot dir iu, perquè és una part de mi, però no soy jo sencer. Bueno, està bé, està no, bé. mira, jo estava pensant en la paraula mar, que pot ser masculí, que pot ser femení i forma part de Marc. Doncs pues mira, veus, ja ho teniu. Fat Molt brain. bé. Us sembla si entrem a ronda de preguntes ràpides? Més ràpides! Vinga, va. Corre, Però fot-li. ràpides, rotllo. Dolç o salat? Hem de respondre ràpid. Salat. Vale. Salat, Salat. sens dubte. Gossos o gats? Gats. Gats. Tots tenim gats, són boníssims. Trucar o enviar WhatsApp? Trucar. Enviar WhatsApp. Trucar. Ho sé perquè em truqueu els dos i en plan, ¿para qué me llamas? Jo és com, joder, la Gina vol alguna cosa, millor ho solucionem ara en un moment perquè la Sí. truco i ja està. També et dic, jo quan truco a la gent, no soc... O sigui, si jo truco i en aquest moment no el pots agafar, no el vols agafar, el que sigui, Ja, no em pots insisteixo, penjar, jo no en plan, me la insisteixo. suda, un dia no m'ho et vaig prenc penjar zero. tu, sí. Jo no M'ho prenc insisteixo. zero personal, això. De Que en fet, plan... estava al cotxe amb ma mare i de cop va saltar, Guiu, llamando, i vaig dir, no, ara no, vaig penjar. Clar, vull dir, jo no, també però ho agafa-li faig, si vols, això. dic, no, ara no. No, Ara estic no. al cotxe, ara no li vull agafar. Claro, no, Full jo també ho chilling, faig, de això. plan... Vale, estiu o hivern? Estiu, Hivern. estiu. No saben de la vida. I ara és una ronda també que la podem fer ràpida, però és de who's most likely to. Ai, en plan, i qui és senyalem. més probable. I Sí. ja està. Vale. I hi ha unes que són com molt d'oficina, però que he trobat que encaixen bastant bé perquè com a gestió de sotataules crec que encaixen. Vale. Però la primera és senzilla. Qui és més probable que et porti conduint a un lloc? El tarro. Òbviament, perquè És l'única l'únic. conda... Qui és més probable que contesti to reply all? No ho Sí, entenc. que en plan, quan contestes a un mail, en comptes de contestar-li només a una persona, li contestis a tota la gent Qui és més probable que faci això? de la Vale. línia. No sé, ningú és tan boomer, no? No, ningú està en un Pues ja ningú està. ho faria. Jo confio bastant en nosaltres, Sí. sincerament. Qui és més probable que tingui el millor background en una videotrucada? 1, 2, 3.
Sí, Sí, clarament. la teva habitació és xulíssima. Per I tinc una bandera enorme de Slytherin Clar, és just que a darrere fa meu. maig amb tota la seva roba i el seu pentinat, sempre els colors, està tot pensat. Acabo de caure. En cap moment hem dit a qui estàvem dient, en plan la gent que ens estigui escoltant. Bueno, és igual. Sí que ho hem dit? Sí, en dèiem a la Gina. Sí. Vale, perfecte. Bueno, jo no t'ensenyaré. Qui és més probable que mengi pizza per esmorzar? Jo també Tots menjaria tres. pizza, eh? Jo crec que Crec sí. que Si hi ha tots tres. pizza del Tots dia tres. anterior... És el millor esmorzar del món. Saps què passa Clar que també? sí. Que no acostuma a sobrar pizza quan em menjo. Ja, això és veritat. Llavors Normalment quan potser no és tan sobra probable. és pizza que em fa pal menjar-me. Llavors te la menges freda i fa menys pal, no? No fa més pal, llavors no me Més la pal menjo. freda. És que jo, si és bona pizza, no en deixo. S'acaba, em sap També, greu. depèn del dia. Sí. Qui és més probable que faci veure que és el seu aniversari, quan no ho és, en un restaurant per tenir pastís gratis? Jo avui estic fent veure que ahir va ser el meu aniversari, però en realitat avui estem a dia 30 de novembre. 29 de novembre. 29 de novembre, doncs mira. Jo et diré, jo no ho faria a mi mateix, però si algun col·lega em diu, rotllo, ai, no sé si dir, no sé què, sóc el primer que es posa a cantar i faig tot el... Doncs llavors jo et voto a tu. Jo no ho faria, jo em poso nerviosa, jo no ho faria. Així que... Ansietat social. Què més? Qui és més probable que surti en un show quan demanen voluntaris? El Guiu. És que 100%. en un show, a classe, on sigui, el Guiu, El Guiu. sí. El Guiu. Ha aixecat la mà com amb molta ansietat, en Amb plan, molt- jo. Sí, soy, em fa il·lusió. Bueno. Jo no m'ofereixo voluntària, però si em diuen tu puges, jo pujo. Exacte, jo també, però... Bueno, el primer Sí. dia que ens vam veure Jo va vaig pujar a l'escenari a ballar Hot and Cold de la Katy Perry. Que risses, tia. Que risses. Qui és més probable que arribi tard? Ojo! Jo arribo bastant tard, la De veritat. moment, jo crec que sí. Però en veritat tots tenim el nostre punt, no som molt puntuals. No, sí, jo anava a dir al revés. Jo crec que tots som puntuals, I la Gina un dia es va dormir, saps? Exacte, o sigui, jo anava a dir, jo crec que tots som molt puntuals, però tots hem tingut algun dia en què, pel motiu que sigui, se'ns ha liat la I ho toca hem hem entès arribat perfectament. tard. I bueno, preguntites flash, acabadíssimes, Acabadíssimes, sí. no? Bueno, com sempre, anem tancant, ens podeu trobar a Spotify i YouTube. Si us agrada, compartiu-lo, reproduïu-lo, subscriviu-vos, molt bé. Jo què sé, que li deien el follow. Que li dem follow. Al Patreon ja n'hem parlat prou al Sí, principi. però recordeu-vos que hi ha un Recordem. Patreon. Existeix, és superxulo, Hi ha donem un un cop Patreon. d'ull. I això, que ens podeu seguir la pista sobretot per Instagram i TikTok, que ara estem revivint TikTok, superxulo, gràcies Gina. De res. I això, que ens veiem la Ens setmana que ve. veiem la setmana que ve, maybe, a Patreon, Mhm. si ens ha donat temps de gravar-ho. Who knows, i si no ja ho gestionarem d'alguna manera. Sí. I bon Nadal, bones festes i feliç any nou. Feliç Tant tot. de bo estigueu passant Ens veiem l'any que ve. superbé. Sí. I doncs això. No, Que bé. Ja es comença principi a dir La això. broma de cunyao, eh? La perquè broma de la cunyau. següent setmana és el 28, encara no és l'any que ve. Ja, però no tothom està al Patreon. Clar, la gent que no està a Patreon sí que... Pues ho fa. hauria- Si esteu al Patreon, ens tindreu una setmana més abans d'acabar l'any. I llavors Si no- us farem la broma aquesta de fins l'any que ve. Pues I apa, ja està. Salut, bon any nou i per molt més sota taules. adeu.